Smile and Learn. Hola, amics! Acabo de fer un vídeo pel meu canal de mates. Ha quedat genial! Explico com es calculen les potències i tu saps com calcular-les? No et preocupis, premem el play. Ja veuràs que fàcil. Hola un altre cop, amics de les mates. Avui parlarem sobre les potències. Les potències són una forma més curta d'escriure una multiplicació composta per diversos nombres iguals. Mira, això és una potència. Segur que no és la primera vegada que veus una cosa així. Una potència està formada per dos nombres, aquest d'aquí més gran i aquest d'aquí més petit. Però, com llegim això? Doncs és molt senzill. Aquest nombre es llegeix 5 elevat a 4. És a dir, primer llegim el nombre més gran, després diem elevat a i després llegim el nombre petit de dalt. Veus que fàcil? Llavors, com llegiries això? 6 elevat a 3, molt bé! I això? 8 elevat a 6. Genial! I aquest d'aquí? 10 elevat a 8. Ja ho tens! El nombre més gran es diu base. Repeteix amb mi. Base! Bé! I el nombre més petit d'aquí dalt es diu exponent. Repeteix amb mi, exponent! Molt bé! Ara veurem com calcular les potències. L'exponent ens diu les vegades que hem de multiplicar la base per si mateixa. Et queda clar? Millor vegem-ho amb l'exemple de 2 elevat a 3, que tenim a la pantalla. Com hem dit, la base d'aquesta potència és el número 2 i l'exponent és el número 3, que representa el nombre de vegades que repetirem la multiplicació. Llavors, aquesta potència 2 elevat a 3 és igual a multiplicar 2 per 2 per 2, que és igual a 8. És a dir, 2 elevat a 3 és igual a 8. El resultat d'aquesta operació en diem potència. Senzill, oi? Vegem un altre exemple. Aquest és fàcil. 3 elevat a 4. Què hem de fer? Haurem de multiplicar la base per si mateixa les vegades que ens digui l'exponent. És a dir, haurem de multiplicar el número 3 per si mateix 4 vegades. Vegem el resultat. 3 per 3 per 3 per 3 és igual a... Uf! Millor multipliquem per parts. 3 per 3 és igual a 9. 9 per 3 és igual a 27. I 27 per 3 és igual a 81. Molt bé! 3 elevat a 4 és igual a 81. T'atreveixes a intentar-ho tu sol? Resol la següent potència. 4 elevat a 3. S'ha acabat el temps. Tens el resultat? Mirem-ho. Per saber el resultat de 4 elevat a 3, haurem de multiplicar 4 per si mateix 3 vegades. 4 per 4 són 16. I 16 per 4 són... 64. 4 elevat a 3 és igual a 64. Bona feina, amics! Només em queda explicar-vos un petit secret. Sabeu que quan un nombre està elevat a 2 o a 3 es pot llegir d'una altra manera? Quan un nombre està elevat a 2, també podem llegir-lo com elevat al quadrat. Mira aquí, podem dir 4 elevat a 2 o bé 4 elevat al quadrat. Recorda bé això, ja que s'utilitza molt. També, quan un nombre està elevat a 3, podem llegir-lo com elevat al cub. Llavors, aquest nombre d'aquí es llegiria com 5 elevat a 3, o bé com 5 elevat al cub. També s'utilitza moltíssim, així que no ho oblidis. M'ha quedat genial el vídeo! Jo crec que el pujaré ara mateix al meu canal perquè els nens i nenes de tot el món aprenguin les potències. Fins ara! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest?
Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.